havia estat ennoblit, és precisament el gran pintor Tàpies a qui el rei li va concedir el títol de marquès de Tàpies. La noblesa, totes les institucions, diguem, en què es regien les lleis de la noblesa catalana, van ser abolides per Felip V juntament amb les Corts catalanes, en les quals hi havia tres braços. Un era el braç eclesiàstic, que eren tots els bisbes, abats i capítols catedralicis. El segon braç era el braç militar, el de la noblesa, on el rei convocava a tots els nobles de Catalunya, i després el braç reial o popular, en el que estaven el patriciat urbà, els ciutadans i burgesos honrats de Catalunya. Això va ser abolit quan Felip V va annexionar la corona d'Aragó a la corona de Castella. Bé, dit això, si un cas després volen fer preguntes o tenen alguns dubtes, que els podem fer. I ara passo la paraula a Pedro Moreno, perquè també parli sobre el tema. Molt bé. Se'm sent? Sí. Sí? Gràcies. Gràcies, Armand. Gràcies a la acollidora d'aquest lloc que ens acull, que és l'Ateneu de Barcelona. I la resposta a la pregunta de la conferència: existeixen encara, podríem dir, els títols a Catalunya? Simplement podríem respondre sí, i aquí acabaria tota aquesta qüestió. Però, com no es tracta de fer, diguem-ne, fenomenologia del que és obvi,